pavo que peses 90 quilos, diu. M'ha fet gràcia. Va. Molt bé. Vinga, vinga, molt bé. Ja estàs. I que per aquí per la dreta no és millor? Peus? Puja peu aquí. Vinga, molt bé. Vinga, tiba d'aquí. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Jaume. Ja estàs, papa bou, va? Vamos.